Hola, et dono la benvinguda al nivell S al C2 per tothom. Ja saps que és un canal que s'adreça a totes les persones que es volen preparar a l'examen del C2 de català per presentar-se a la convocatòria per lliure del Departament de Política Lingüística. Si ens has seguit en vídeos anteriors, ja deus saber que en aquest canal t'estem parlant de les propietats textuals. En primer lloc, et vam parlar de l'adequació, que és la propietat que té a veure amb el context. Després, en altres vídeos, vam parlar de la coherència, que és la propietat que té a veure amb el contingut. I avui parlarem de la cohesió, que és la propietat que fa referència a la forma. I què entenem per forma? Doncs la forma és l'estructura sintàctica del text o del discurs. Per tant, has d'intentar que les paraules, que les frases, que els paràgrafs estiguin units correctament entre ells i internament. Per fer-ho, tenim diversos mecanismes de cohesió. D'una banda, tenim mecanismes lèxics i gramaticals. Sinònims, antònims, hiperònims, pronoms, referències anafòriques. I per què és important utilitzar aquests recursos? Doncs la idea és que evitis les repeticions al llarg del text i del discurs i que sigui un text més ric i menys monòton. Després tindríem un reguitzell de nexes. Les preposicions, les conjuncions, els adverbis i les locucions adverbials, de temps, de manera, de possibilitat, de probabilitat, etc. I finalment, els connectors. Els connectors és un tema llarguíssim. Per internet pots trobar llistes, les que vulguis, sempre que siguin de fonts fiables. Connectors, sobretot, d'ordre, en primer lloc, seguidament, a continuació, per acabar, i connectors de lligam lògic, per tant, per això, de manera que donaran que donaran cohesió a tot el discurs. Un altre mecanisme de cohesió és la puntuació. La puntuació no només enllaça els elements del text o del discurs, sinó que a més ens ajuda a matisar-ne alguns altres aspectes. I finalment tenim les correlacions verbals, que són les correspondències entre els diversos temps verbals. Per exemple, si tenim un plusquamperfet de subjuntiu, la correspondència verbal seria el condicional d'indicatiu, condicional perfet d'indicatiu. Per exemple, si haguessis estat atenta, hauries vist que necessitava ajuda. Una altra concordança que hem de tenir present és la concordança entre el subjecte i el verb. El subjecte i el verb han de concordar sempre. Per exemple, les persones que no es presentin a l'examen no aprovaran. Perquè el text s'avanci adequadament i perquè tingui una lògica, hi ha d'haver una progressió temàtica. I tot i que la progressió temàtica té molt a veure amb la coherència, i de la coherència ja en vam parlar en vídeos anteriors, també està molt relacionada amb la cohesió. D'acord? Aleshores, la progressió temàtica es pot donar de tres maneres. Hi pot haver una progressió temàtica, una progressió de tema constant, hi pot haver progressió de tema lineal i una progressió de tema derivat. Si vols saber més detalls sobre els models de progressió temàtica, fes clic a l'enllaç que et deixem a la descripció.
I aquí tens un exemple de la tipologia d'exercicis de l'examen oral del C2. Tens d'entrada una primera tasca que consisteix en un monòleg. Per preparar-lo tens 30 minuts i la intervenció ha de tenir una durada aproximada de 8 minuts, tot i que la durada no és un element definitori de l'èxit o no de la tasca. I el segon exercici és una interacció amb l'examinador que consisteix a respondre a una sèrie de preguntes imprevistes sense temps de preparació. Aquí tens un exemple de tasca. De moment te la deixem perquè la preparis, perquè facis l'exercici i el puguis comparar amb un vídeo que farem nosaltres mateixos amb un model d'intervenció oral, com si fos real i que penjarem properament. I recorda que tens un munt de material al web del Departament de Política Lingüística per preparar-te l'examen del C2. Fins aviat.